Molt bé. No, era el segon cop que ho hem fet, però està molt bé. Vale. Així ja tindrem l'oportunitat de netejar l'empresa nosaltres. Costa una mica, a alguns els costa més i a altres no, però costa una mica coger el ritme. Però després, quan ja se coge el ritme, és millor que estar a la fregona.